I per si no en teníem prou, avui estem disposats, i va en sèrio, a fer-los uns suggeriments per als sopars i dinars d'estos Nadals. Barats, tal com sona, per a que les despeses no siguen massa, perquè vostès puguen dinar de categoria sense que la seva butxaca se'n ressentisca. I això és possible, i ens ho demostrarà de seguida Paco Morrió amb l'ajuda d'unes amigues de Torrent. Avui, per a matí anem a cuinar un sopar de Nadal bo, bonic i barat. Perfecte, res més que dir. I això van ser... I queda una ensalada, després ficarem els tassats. Així també veiem algunes de les imatges d'aquest fantàstic dinar i sopar de Nadal que van a preparar-nos aquestes amigues de Torrent, Ahí tenen algunes de les claus. El que han de fer és estar superatents a les nostres pantalles perquè els assegurem que serà, com elles diuen, bo, bonic i, sobretot, barat. Anem a dir-los, és possible, estos Nadals, posar-se hasta ahí, a passar estupendament bé a la família, tindre una taula espectacular, boníssima, en un menjar increïble i barat. Els ho dic en sèrio, és de veres. I la prova ens la dona ara mateix Paco Morrió. Avui, per a matí anem a cuinar un sopar de Nadal bo, bonic i barat. Perfecte, res més que dir. I això van ser... Amparo, fica'm un quilo de tomates que siguen ben bones, dice. Estan bones Són buenísimos. i barates. Barates. És prou assequible per tot el tipus de públic. A 1,80 al quilo, una tomata rafa estupenda. Bé, comencem. Però com bé, de categoria. Casi 150 grams de moixama. Sí, 150 grams de moixama i 2 formatges tendres. I ja està. I ja està, has vist que barat? I així de primer plat que esteu preparant? Pues anem a fer una caldereta Una caldereta de què? de marisc. Però el marisc és molt car. No, home, no. Si ja tu procura comprar-lo que siga un poquetet més barat que avui, antes de Nadal, se troba. I què anem a comprar? Pues anem a comprar unes gambons, unes calamars, una grapa d'almejes, unes clotxinetes i una talladeta de mero. No se l'olvida res, Res. És que si no, no és bo. Tot això ha quedat en 15 euros. Has vist que ve de preu? Anem a cuinar-ho, vinga. Sí que té bona pinta la tomaca, Mari, sí. Això t'hi afegit. Doncs mira, ara estic afegint-li el formatget, que vaig ficant així, un poquetet arreglaet, perquè és el dia de Nadal i entonces se té que arreglar tot en arreglaet. Ara li afegirem ahí, mira, la moixaimeta, ahí arreglaet. Ara li ficarem oli. Doncs mentre jo li poso oli, posa tu l'orégano, val? Val. I l'orégano, mira, aixina. Anem aixina... Veus? Fresquet i bo, Ui, queda una ensalada de categoria per primer entrant, perquè després ve lo fort, saps? Ja les ha tornat a pillar, ara fent la caldereta de marisc. Què han fet i què van a fer? Pues han sofregit el mero, han sofregit els calamars, ara estem sofregint el gambón. Quan estiga sofregida, s'aboca tot ahí, se sofregit la tomateta i la cebeta. I s'aboquen les almejetes i el piment roig. Se meneja tot menejat i s'aboca. Se fica un gote de vi, se cobreix d'aigua i quan ja m'emprèn a bollir, entonces fiquem el julivert. I ja està acabat. I el secret? El secret? No n'hi ha secret. Molt de carinyo. Molt de carinyo. El secret, no n'hi ha ningú. Què secret vols que diga? I no pot faltar el dolç. Pues no, pastís de taronja. Què li has posat? Taronja natural, gelatina de taronja, sobaos pasiegos, nata monta i caramel líquid. I de preu? 7,37, ni cèntim amunt ni cèntim avall. Un senyor sopar de Nadal per només 35 euros. Els el proposen les dones del Centre ProArt de Torrent. Però jo sí estic a soles. Mira que bo, bon dinar, bona companyia. Gràcies a totes les xicones de Torrent. I són les que més saben, El meu poble, estava Nima, estava Susi, estava Mari, estaven totes molt bé que han fet el menú, així que jo copiaré idea. La veritat que és increïble que estem en el segle XXI, n'hi ha doctors en la Iglesia, n'hi ha economistes, però davant d'una crisi econòmica, els millors consells és de les ames de casa. Són les que més saben, les que més saben aprofitar. Ai, tota la raó del món. Sí que te venen 35 euros han parat una taula, boníssima i boníssima, sobretot bona, bonica i barata, i és possible. I ahí és un poc hem d'agudissar nosaltres l'enginy aquestes festes.